participants d'aquest any som pràcticament 300 persones en total les que hem vetllat perquè aquesta immensa torre de Babel funcionés a la perfecció durant tots aquests dies de festival en què hem acollit a més de 33.000 espectadors. Us estic parlant de personal com, per exemple, una nova família que hem tingut aquest any que els ha ajudat a l'equip de Llum i So, que és l'empresa Ultrasó, que s'ha encarregat del so l'Ogeria i l'Alexis, allà al control de so. Els canons de seguiment, l'Abelí i el Josló. I és un bon moment per agrair la implicació de tot el personal de Fira de Girona, que des de l'any passat formen part d'aquesta família del Festival de Circ, el personal de seguretat i també els propietaris d'aquesta carpa preciosa que ve cada any d'Anglaterra per plantar-se al Cap de Mar, aquest any altre cop sense màstils, i que és la família Roberts, amb una llarga experiència en el muntatge de carpes. Excel·lent. Si hi ha accions desinteressades, si hi ha gent amb un cor immens, capaços de fer més hores que un rellotge, com diuen, en benefici del festival, dels artistes i de tots vosaltres, aquest és la gran ànima del festival. I us estic parlant de qui està a punt d'entrar a la pista, que és l'immens equip de voluntaris i voluntàries del Festival de Circ de l'Albània. Sisplau, endavant. Tot això no seria possible, i no ho dubtéssiu ni un instant. Gràcies de tot cor en nom de tots. Una altra gran família del festival és el personal que quan arribeu al Palau de Fires, l'escenari del Circus World Market, us atenen en cadascun dels diferents punts de restauració i cafeteries. I per tant m'agradaria que entressin tots els cambrers i cambreres de la Fan d'Or a la pista, sisplau. I perquè tots aquests 84 artistes que estan asseguts a la pista puguin brillar, hi ha uns altres artistes, que nosaltres en diem les persones de l'ombra, que fan possible, de manera gairebé màgica, que la instal·lació dels seus aparells estigui a punt en el segon exacte i amb totes les garanties de seguretat. Ells són l'equip de Mossos de Pista del festival, sota la direcció del nostre director de pista, Vicenç Vila. Moltíssimes gràcies.
I perquè un engranatge, ja ens queda poc, eh? Però la família és gran i és important, crec, que ens visualitzi que no només els que sortim davant dels focus som importants en un espectacle d'aquestes característiques. I per tant m'agradaria que entressin ara a la pista els caps d'àrea del festival. Si us plau, a pista. We can open, please. Si us plau, a pista. L'equip de Ciutadans i Mesos i del festival d'aquí. El nostre director de rigging, especialista en números aeris, Alexander Lindner. La persona que es desviu durant tot l'any pel manteniment de totes les coses de Circus Arts Foundation, el Yura Kovalchuk. La nostra cap de premsa, sota la direcció del Margall, la Paula Moreno. Una logística ben complexa és les arribades als aeroports, als hotels, als assajos i tota aquesta immensa família ha d'anar amunt i avall. I per això tenim la sort de tenir xòfers com el Marc Ros, que forma part de l'equip d'atenció a companyies liderada per la Treu Rubé i en Pau Alí. La secretària del nostre jurat, l'Agne Rodaini. Perquè un festival que s'hi funcioni cal fer molts equilibris i també fa fer molts números. I d'això qui més en sap és la Maria Romagué. I ens arriba de Holanda per segona vegada, és qui coordina tota la logística de barres i per tant una feina ben complexa, que és responsabilitat de la Dani. Moltíssimes gràcies a tots. Una presentació i arrenquem els premis. Però aquesta és d'un trio fantàstic que fa més de 10 anys que fa possible el festival. Si us plau, demanem a la cortina que s'obri de nou per acollir a la pista el nostre dissenyador de llums, que també s'ocupa de bona part de la producció tècnica, que ens pateix des de l'any 2008, en Martí Cortinos. El nostre regidor general de l'espectacle, que ve de França i que també ens acompanya des del 2008, el Patrick Rosset. Durant tot l'any que tots aquests munt d'artistes puguin arribar, visats, vols, transfers, trucades, mails, i una paciència infinita, i 7 dies a la setmana, 28 hores al dia, és en Jaume Pa. El Festival de Circ, des de fa uns anys, el que fa és que teniu la possibilitat de fer un donatiu quan compreu les entrades i els infants menors de
dos anys, no paguen entrada, però sí paguen un euro per poder gaudir de l'espectacle. Des de que vàrem arribar aquí a Girona, aquest donatiu es fa a alguna entitat que té una especial activitat a l'entorn d'aquí, i aquest any es va escollir a la Fundació Els Jocs per poder fer el donatiu d'aquesta novena edició. I m'agradaria cridar al senyor Carles Saló, que el tenim per aquí, Carles Saló, que és el representant de la Fundació Els Jocs, doncs perquè li poguessin fer entrega del xec d'enguany. Vinc aquí! Vingui cap aquí, senyor Carles. No tingui por de la vista. Ells fan una tasca extraordinària i nosaltres doncs, hi podríem contribuir doncs, de manera modesta, però sobretot que es doni importància doncs, a la seva feina, que dia rere dia doncs, no és difícil, i que tinguin més visibilitat i que continuïn amb aquesta feina fantàstica d'ajudar doncs, aquelles persones doncs, que la vida probablement no els hi hagi posat tot molt fàcil. Moltes gràcies. Bé, tot seguit, el que podríem és agrair la presència de les diferents companyies en el nostre festival i, per tant, entregar-los un diploma de participació. Voldria cridar al podi el Vitor Golf Play. La Yin Xuan Acrobatic Group of China, amb el seu número de bicicletes i de motocicles amb llançament de dades. Del Saka Diamond Circus, el trio Koselski, que ens ha presentat aquest dia, i una vegada la russa, ells representen el circ de la ciutat de Yakutsk. El Vladimir Iganov, que ens ha ofert un número excepcional de Roma Roma Eri, que representa la Rússia en aquesta competició internacional. El Luis Gerardo Cuevas, que ens ha portat des de Mèxic. Un número de Malabar, el llibre veritablement propiant. L'Oxana Aqua, segur que us ha despertat més d'un somriure. Ella representa el símbol que hi ha dit. El David Mera, que ens ha presentat un nom de construcció de Mèxic, amb més de 18 anys i parell de participar en un carrer. I aquest any hem tingut un convidat especial, i us heu fixat que entre els números hi havia unes ballarines que acompanyaven les atraccions. Ell és el ballet titular del circ estatal de Bielorússia, del circ estable de la ciutat de Minsk. Lluís. Són de la direcció que va dir-nos abans.
tant, a l'escala aèria hem tingut la Corban representant el circ de la ciutat d'Estadà. I de Rússia, les cintes aèries, hem tingut el duo Anishen. D'Argentina, el Malambo d'Argentans Guel. Ells, una dansa amb un punt de Catalunya, que sonava la percussió, la dansa i els malabars de Tony Adams. De Kazakhstan hem tingut la Hasak Group amb equilibris d'escales, representant el cim de la ciutat d'Almaty. I l'altre creador de somriures en aquest festival ha estat l'Andrei Popilovski. El moment ha arribat. El jurat de la imatge ha decidit per unanimitat entregar el seu premi. Són els fotògrafs Juri Imageflix, són els fotògrafs que Bertral, Helena Blendnik, de Rússia, François Diafredor, de França, i el Ben Ramin, de França, de Image France, però de Image Juri, Goes To, és per al Duo d'Ànima. I Alexander Ripkin, del portal Procircus.ru, de Crítica i Sud. Ens ha dit que el Rai és molt escut, Desert to Fly. Que és possible és gràcies als artistes, als espectadors i a moltíssims patrocinadors que confien en aquest esdeveniment i ens hi ajuden. Molts d'ells són els grans hotels de la ciutat de Girona i per això ens fa molt de goig un any més el president de l'Associació d'Hostaleria de Girona, el senyor Josep Carreras, entregui un premi molt especial, que és el Tatlà de Girona, que és el nostre premi del públic. Escoltats el fons de les diferents representacions, els espectadors d'enguany han decidit que el premi del públic de Audience Prize sigui per Closing Eyes. Edició del festival ha decidit per unanimitat entregar un premi especial.
el Premi Especial del Jurat que porta a la pista el director del circ de Nur Sultan, el senyor Yerik Zolzak Sinov. The Jury Special Prize goes to Duo Red Sides. Inspiració delineada són els trofeus oficials del festival en les seves versions de bronze, plata i or. Comencem amb els elefants de bronze. El jurat ha decidit que enguany hi haguessin 3 elefants delineants de bronze. The Bronze Elephants. El primer ens arriba de la mà del senyor Peter Dubinsky i Vladimir Chabat, els presidents de Franco Corruccio i el director del Circ de Mix. Goes to Desert to Fly. De la Xina. The second bronze elephant goes to, i el premi és per, la Trup Bolo Janí. Arriba a la vista de la mà de la directora dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat, la senyora Carme Renedo, i el director de càsting de Cirque du Soleil, el senyor Philippe Agoguer. El primer elefant de bronze és per la Trup Sherbakov. Hi haguessin igualment 3 elefants delineants de plata. El tercer elefant de plata ens arriba a la llista de la mà del diputat de Cultura de la Diputació de Girona, el senyor Albert Piñera, i la directora del Circ Bolxoi de Moscou, la senyora Tatiana Zapachnaya. El tercer elefant de plata és per Anhui Acrobatic Troupe of China. El segon elefant de plata ens arriba a la pista de la mà del regidor de Cultura de l'Ajuntament de Girona, el senyor Carles Riba, i de la mà del productor de la companyia Royal Circus de Gierase de Rússia. El
és per Jean Parrón. Subdelegat del Govern de Girona i de la directora de la Companyia Permanent Pro d'Artes, Maria Teresa Chirinos Versace. De Fex, Silver Adepa. És per Andrei Liamin. El moment tan esperat dels elefants d'or. El màxim premi del nostre festival i el que li dona nom. El jurat ha decidit, degut a la qualitat d'aquesta edició, que enguany hi haguessin excepcionalment dos elefants delineants d'or. El primer d'ells arriba a la pista de la mà del president de la Diputació de Girona, el senyor Miquel Llobet, i el director del Circuit Olímpic de Moscou, el senyor Màxim Nicolí. El segon elefant d'or d'aquesta nit és per Wesley Williams. D'aquesta primera edició és per el duo Closing Eyes. Artistes que els estats han estat difícils perquè arribessin fins aquí. És la primera vegada en la història del festival
que abans de que es tanqui el festival sabem les dates del proper, de la propera edició. Això no havia arribat mai fins ara. El proper festival serà del 18 al 23 de febrer del 2021. Serà un festival molt important perquè serà la tercera edició del Circus World Market, però la desena edició del festival, i per tant no perdonarem a ningú perquè passarem llista. I el que m'agradaria és acomiadar-vos, no dient això de la novena edició, sinó desitjant-vos a tots veure'ns en la desena i que poguéssim omplir-vos els pulmons cridant ben fort el nom de la ciutat que és la nova capital mundial. Au! I va al final. Thank you. A tots vosaltres, avui ja no parlem de novena edició, sinó que ja estem visquent els primers segons de la preparació del desè aniversari del vostre Festival Internacional del Circ a la Pandora de la ciutat de...